Hola a tothom! En aquest curs veurem totes les funcionalitats de Google Classroom. El primer que hem de fer, una vegada ens hem loginejat amb el nostre usuari, tant sigui un compte Gmail com d'Xtech, és accedir a totes les possibles aplicacions que s'ofereix Google for Education, l'antiga G Suite de Google. Dintre d'aquestes opcions cercarem Google Classroom. Una vegada accedim aquí, veurem totes les nostres classes que tenim disponibles. Podrem desplegar aquest menú on podrem veure el calendari, els cursos impartits, les tasques que tenim per revisar i totes les nostres Google Classroom disponibles. Fins i tot podrem accedir a les classes que ja hem arxivat anteriorment i a la configuració. Tanmateix, si accedim a un curs de Google Classroom, veurem el seu menú. Aquest menú està configurat per la capçalera, que veurem com es pot personalitzar, com accedir a la classe mitjançant el seu codi, els esdeveniments pròxims i sobretot aquest tauler on apareixen les noves notificacions i anuncis que nosaltres vulguem fer. Bàsicament, hem de tenir clar que tenim el tauler d'activitat, el treball de classe, on nosaltres podrem anar farcint tots els nostres continguts, les persones, on tindrem els professors i els alumnes i els podrem afegir o eliminar, i també la secció de qualificacions, una vegada comencem a crear les tasques. Dintre de tot el que és un Google Classroom tindrem accés sempre al nostre calendari, al nostre sistema de fitxers i, el més important, a la configuració de la classe, mitjançant la rodeta de la cantonada dreta. Aquí podrem modificar el nom de la classe, la descripció, la secció, podrem modificar els codis d'invitació, fins i tot regenerar el codi de la classe, activar-lo, desactivar-lo i fer tot un conjunt d'accions que veurem durant el curs. Fins aquí aquest vídeo. Fins la propera.